En aquesta gira, Gómez se sol envoltar de 200 espelmes, però ahir en va posar 4 vegades més, segons va assegurar, per l'excepcionalitat del lloc. El pianista cerca sempre indrets romàntics especials per als seus recitals, com ara fars, esglésies en runes o platges. Gómez va assegurar sentir-se molt vinculat a Felanitx, municipi que el va guardonar amb el premi Bartomeu Baquer Ramis de piano. Va presentar les cançons del seu darrer disc, Vida, el primer amb una gran multinacional. Catorze composicions delicades que rendeixen homenatge a situacions quotidianes de la vida de l'artista, que evoquen emocions i records familiars. De segur que els assistents al concert d'ahir també se n'endugueren un record especial.